Som Naina Llaneres, integradora social del projecte d'intervenció comunitari aquí a la barriada de Pere Guerau. La meva primera presa de contacte amb el barri va ser la meva etapa d'estudiant. Quan vaig venir a estudiar aquí a Palma, vaig venir a viure aquí a Pere Guerau. Venc d'un poble d'un hora de l'illa, de Pollença, i era com una etapa un poc diferent, deixar el que és la vida de poble per venir a ciutat. I la veritat és que me vaig trobar un barri molt acollidor, on convivia molta gent, moltes cultures, com que hi havia una riquesa, per jo, super xula, amb un mercat extraordinari, on poder gaudir de molt bona alimentació. Tinc una història molt guapa amb un veïnat que ens va cuidar molt, jo i la meva companya. Ella acabava d'obrir un restaurant i era de fora i tenia com tot un procés d'arreglar documentació i hi havia per temes lingüístics cosetes que se li escapaven. Llavors vàrem entablar una relació molt xula i nosaltres baixàvem, l'ajudàvem, ens anava avisant de quina documentació ens fèiem, ens convidava a tés, i anàvem conjuntament i a poc, entre veïns i veïnes vàrem anar establint una relació molt propera i molt guapa, i era sentir-me a casa, ja arribava a la meva zona, en els meus carrers, i entre tots ens coneixíem, compartíem aquesta estona, com t'ha anat aquest procés, necessites que t'ajudi en qualque cosa. Ho record molt guapo, no sé, me sentia super acollida i això molt en família. Tinc molt bon record d'haver viscut aquí i la vida, quasi 10 anys després, m'ha duit a fer feina aquí, un projecte d'intervenció comunitari i que torna a fer barri, torna a fer poble.